Segur que vos habréis preguntat per què en l'antiga Egipte hi havia tantes mòmies. Veniu, veniu, us explicaré com els déus i deesses passaven de la vida a la mort. Es va anunciar el casament d'Isis i d'Osiris. Jo soc Ra, déu del sol. Isis, filla meva, vine. Oh, Ra, déu del sol. Osiris, fill meu, vine. Oh, Ra, déu del sol. Set, fill meu, vine. Oh, Ra, déu del sol. Anubis, vine. Oh, Ra, déu del sol. Junts prepararem el casament d'Isis i d'Osiris. Quina emoció! Ja t'ajudaré. Tot està preparat per al casament d'Isis i Osiris. Para celebrar el casament d'Isis i Osiris. Osiris, te vols casar amb Isis? Jo, Osiris, me vull casar amb tu, deessa de l'amor. Isis, filla meva, te vols casar amb Osiris? Jo, Isis, la deessa de l'amor, me vull casar amb tu, Osiris. Jo, davant d'en Set i d'Anubis, il·luminaré aquesta unió. En Ra fa un regal a Osiris i en Set. Jo, Ra, déu del sol, vos faré un regal. Set, tu seràs el déu de l'amor. Osiris, tu seràs el déu de la vida. Sí, Ra, déu del sol. Així serà. En Set veu en Osiris molt enfadat. Oh, quin papir més interessant com està quedant. Que guapo com està quedant. Seràs temple més favorit meu. Osiris, vull parlar amb tu. Què vols ser? Vull ser el déu de la vida, no vull ser el déu de la mar. Jo sóc el déu de la vida. En Ra m'ha dit que jo tinc que ser el déu de la vida. Si tinc que ser el déu de la vida, el déu de la mort, començaré amb tu. Osiris! Osiris, què t'ha passat? Qui t'ha fet això? Necessiten Anubis. Anubis! Anubis! Què ha passat, Isis? Han matat el déu de la vida. Aquí comença el teu camí, amor meu, al més allà. Jo t'ajudaré, Isis. Jo t'ajudaré, Isis. Gràcies, Anubis.
Quan un rei o una faraona moria, preparen el cos de la momificació. Els òrgans se guardaven per separats. El cervell. L'intestí. Fetge.
Després posaven la mòmia en el sarcòfag. Osiris, jo, gran maga, deessa de l'amor. Amb aquesta clau de la vida t'endorm el meu amor. Oh, Isis, el teu amor m'ha fet tornar. Osiris, has ressuscitat. Osiris, tu com has fet el camí de la vida i la mort, i de la mort a la vida, tu seràs el déu de la mort. Sí, ja l'he vist. I farem el camí junts al més enllà. Balança de la justícia. La balança d'en Osiris decideix si el cor de les persones que van al més enllà és pur sí o no. Vine, Anubis, prepararem el camí al més enllà. Ara veurem si el toc és el bo. Posa-la a la balança. I després la pluma. Lança ha parlat. Posa-la al més enllà. Jo t'acompanyaré. Veurem si el toc és el bo. Posa-la a la balança. Jo poso la pluma. Posa-la al més enllà. T'acompanyaré. Aquesta és la història que se'n contarà milers d'anys.